Ei, colla, com va? Avui fa un dia de challenge. Bé, i també fa un dia preciós. Per això m'he alçat amb unes ganes tremendes de cantar i ballar. I vosaltres? Ai, sí m'agrada! I els que també tenen molta marxa i ens la mostraran ara mateix són els xiquets i les xiquetes del centre que s'enfrontarà al nostre desafiament, el Col·legi Públic Sant Joan de Ribera de Burjassot. I el repte al que s'enfrontarà l'alumnat de segon de primària d'este centre és... Quin és? Molt bé! I es diu així perquè consisteix en fer una superactuació musical en playback. Quina cançó heu preparat? Jo sóc un artista. De qui? Dels Beatles. Dels Beatles? Què m'esteu contant? Heu preparat una cançó dels Beatles? Sí. Sabeu que els Beatles també són de la colla, veritat? Sí! Heu estat moltes hores dedicant al ball? Sí. Quantes hores? Unes 24 hores. 24 hores? Mare de Déu! Així tenim a les profes. És veritat que han assajat 24 hores? Moltes hores, molt. Però 24? 25 o 26. Conta'ns un poc, Helena. Creus que els xiquets superaran la prova? Per supuesto que sí, van a fer-lo de meravella. I heu preparat molt de ball? Hombre, clar, moltíssim. He fet, vamos, molt de passos. I cantaran també? Si poden, sí, clar, donaran tot. A veure, xics, és veritat que sou uns artistes com diu la cançó? Sí! Molt bé. I ara veurem un trosset del videoclip de la cançó que cantareu dels Beatles perquè la gent de casa sàpiga com la fareu, val? I després vos donaré una sorpreseta. Yo soy un artista que arriba de París. Tú eres un artista que arriba de París. Sé tocar molt bé, nosaltres també. Jo toco el trombó. I ara ve la sorpresa, perquè us havia dit que els Beatles són de la colla, no? Sí! I què vos sembla que els cridem per a valorar la vostra actuació musical, Vos pareix bona idea? Sí! Doncs anem a cridar-los ben fort! Beatles! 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 No puc creure! Però, si som Click, Ram i Spam i Manuel, però què fan ací? Moltes gràcies per vindre ací a valorar els xiquets de Burjassot. Com esteu? Molt contents, però no sabem què ha passat, perquè no ens hem pogut teletransportar. Què? Què dius? Estava passant alguna cosa dins de la tauleta i de repent estem ací. I què fa ell ací? No, jo estic ací perquè he vingut a animar els xiquets i xiquetes per a que ho facin tot molt mal. Què? Mal? No. Res de fer-ho mal. A que aneu a fer-ho bé? Sí! A veure, conteu una miqueta. Què vos pareix que hagin triat una cançó vostra per a fer l'actuació musical? Ens encanta. No, els pareix fatal perquè canten molt mal. No, això no és de veres. Teniu ganes de veure'ls actuar? Sí! Que sone la música! Yo soy un artista que arriba de París. Tú eres un artista que arriba de París. Sé tocar molt bé, nosaltres també. Jo toco el piano. Doncs anem a veure què pensen, a veure què vos ha paregut. Superbé! Sí, ha estat superbé. Perdó, ha estat supermal. És supermal. No. Superbé, supermal. Jo crec que es mereixen un gran bit, hurra! Aleshores, així hi ha un gran problema, perquè, xics, aquí fem cas
a Rami Click o a Malware i Spam? Aleshores, prova superada! Enhorabona, xics i xiques, perquè heu superat el repte Maqueval Challenge! Què? Com us heu vist? Vosaltres els fitxaríeu per a un videoclip dels Beatles? Tacadiscos, ja ho crec! Són fantàstics! Aleshores, es mereixen un premi, no? Clar que sí! Mireu! Unes samarretes de la colla! Pit, pit! Hurra! Que Que bé! No. Adeu, no. Ah, no? Perquè estos xiquets ja són membres honorífics de la colla i s'han guanyat el seu lloc a la paret de la fama. Què vos pareix si ens fem una foto tots junts per a commemorar este moment històric? La colla! La colla! Enhorabona! I quina enveja em fa que hagi anat clic al challenge. Ui, no sabia que eres fan seua. Bé, sóc fan d'ella i de tota la resta dels Beaters. Bit, bit! Hurra! I vosaltres, colla, si voleu viure experiències tan guais com la de l'alumnat del Col·legi Públic Sant Joan de Ribera de Burjassot, només heu d'enviar un correu a l'adreça de la colla i una d'estes boletes passarà a contindre el nom de la vostra escola. Així és. Vinga, va, procedim al sorteig. I el pròxim repte se'n va cap a... Col·legi Públic Montgó de Dénia! Enhorabona, xiquets i xiquetes. I prepareu-vos perquè vos farem suar la cansalada a base de bé. Ah, sí? Quin serà el pròxim repte? Conta'm. No t'ho pense dir. I qui vulga saber-ho haurà de veure la pròxima edició de La Colla Challenge.